En Graner tenemos claro el significado de nuestro nombre y queremos que tú también lo sepas. Tanto mi equipo como yo sentimos recompensado nuestro esfuerzo. Hem preparat una programació de Nadal. Confiem que en la pandèmia del coronavirus es doni una treva. La programació que avui presentem per tots els ciutadans i ciutadanes, en el que poden trobar diverses activitats pensades per a tots els gustos. Però, sobretot, hem de tenir en compte que els nostres protagonistes són els nens i les nenes, que són els autèntics reis d'aquesta festa. És una campanya que agafem amb molta il·lusió i amb un repte, que és tornar a recuperar la confiança del nostre teixit comercial, la confiança a tornar a poder entrar dintre d'una normalitat. És una campanya, com sempre diem, una de les més potentes que tenim a la ciutat i durant tot l'any, per no dir la més potenta, on participen els 192 establiments aquest any, molt contents per aquesta participació. Tenim una proposta cultural que jo crec que és molt interessant. Evidentment és una proposta que anirà lligada també a la situació que vivim. Nosaltres llancem les nostres propostes i esperem que la situació sanitària permeti que es puguin dur a terme. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisió.